Durant la passada matinada, les temperatures mínimes han experimentat un descens generalitzat que ha sigut de fins a 6 graus, segons el punt geogràfic de la Comunitat Valenciana. Estes han oscil·lat entre els 8 graus mesurats a Castellfort, a Castelló, i els 17 de València, la màxima més alta de les mínimes. Segons l'Agència Estatal de Meteorologia, a la província de València els termòmetres han arribat als 9 graus a Utiel, 14 a Manises i Xàtiva i 15 a Polinyà del Xúquer i a Oliva. En les pròximes jornades seguirem amb temperatures mínimes en lleuger ascens i pel que fa al cel, hi haurà predomini de cels buidats. Les màximes divendres estaran en ascens, podent arribar fins als 30 graus en València i Requena i 29 en Castelló i Alcoi. Per al dissabte, les temperatures amb pocs canvis o en ascens les mínimes i descens les màximes. El sol, amb pocs núvols, seran els protagonistes. El diumenge, pocs canvis. I ja dilluns, experimentarem un descens de les temperatures i augmentarà el predomini del cel amb núvols.